en algun moment assolirem un màxim de producció de combustible líquid per excel·lència. Això no vol dir que el petroli s'acabi ni molt menys, no és com una aixeta que l'eixes oberta i arriba un moment que s'estronca, sinó que el que passa és que cada vegada el rajoliu és més primet. Per tant, arribarà un moment que hem assolit un màxim, o assolirem un màxim, i a partir d'aquest moment començarà un decreixement de la disponibilitat energètica, que si no som capaços de suplir amb altres fonts, doncs implicarà necessàriament una reducció de les activitats que fins ara han representat el creixement econòmic. El creixement econòmic implica consum energètic, si no hi ha consum energètic i el consum energètic no pot créixer, difícilment pot créixer el que avui diguem l'economia. I això plantejarà una sèrie de problemes importants. A més, sabem que tot aquest diòxid de carboni que va ser segrestat de manera natural i enterrat, quan el cremem i el tornem a posar a l'atmosfera, doncs ens provoca tota mena de desestabilitzacions d'un sistema climàtic que és molt complex i per tant és molt difícil de dir com i de quina manera podrà evolucionar, però el que sí és evident i és cert és que si augmenta les concentracions de CO2 a l'atmosfera, doncs això implica que el sistema climàtic terrestre entrarà en una fase de desestabilització, no sabem cap a on ni de quina manera. I aquesta fase ja l'hem començada, segurament, i molts experts diuen que ja, alguns diuen fins i tot que és irreversible, per mantenir aquesta idea que hem de seguir creixent i que hem de seguir augmentant els consums energètics, doncs, escolta, només hi ha una manera, és explicar miratges. I escolteu, tranquils, ja sabem que el petroli va de ballada, ja sabem que allò no sé què, però bueno, tenim la nuclear, podem capturar i seqüestrar el carbó, tindrem la fusió, amb renovables ho podríem fer. Jo penso que tot això són miratges. Són miratges per no voler afrontar la realitat. Les innovacions i els arreglos tecnològics no ens proporcionaran una solució duradera de tot això. La història ens demostra que la demanda energètica creix inclús en les societats més riques i més saturades d'energia, com la nostra. I pretendre i encoratjar que aquest model es difongui a nivell global, com ara Xina i després Índia i després no sé què, que vulguin replicar-ho, i intentar, de la manera que sigui, intentar generar aquesta oferta energètica mitjançant medis científics, tecnològics, etc., no és una fórmula compatible amb mantenir una biosfera viable. Òbviament, els països pobres necessiten més energia. Jo crec que seríem cínics si no reconeguéssim això. Però llavors vol dir que nosaltres, els rics, més tard o més d'hora, haurem de pensar en com fem reduccions racionals en l'ús energètic, perquè no n'hi ha més, no n'hi ha on raja. Si uns han de tenir més, els altres no han de tenir menys, perquè la idea de continuar creixent el pastel és contrari a la viabilitat de la biosfera. I totes les economies no són sinó subsistemes d'una biosfera, i la primera llei de l'ecologia és que els arbres no creixen fins al cel, creixen fins a un límit. No van creixent, creixen a un límit. I aquesta és la primera llei de l'ecologia, vull dir, res creix fins a indefinidament. I si no som capaços de fer aquestes reduccions graduals i de pensar-les bé, llavors correm un risc molt considerable que la biosfera ens faci aquest escalat per nosaltres. En lloc de fer nosaltres, el facin ells, i llavors d'una manera molt menys desitjable i potser fins i tot catastròfica. Jo penso que aquest és un missatge que ho hem de tenir present, perquè si aquest missatge no arriba a la societat, és a dir, que hi ha uns condicionants de caràcter físic, ecològic, que generen aquesta problemàtica, és molt fàcil que es facin altres explicacions molt demagògiques, i que si no n'hi ha per tots, doncs que n'hi ha d'haver per menys. I vostè de quin vol ser? Dels que en tindran o dels que no en tindran? I llavors ja comencem amb tota la dinàmica geopolítica que és contrària a la pau. Power is power. És un joc de paraules que ens ve a dir potència és poder. Potència és energia partit per temps. La idea és energia és poder. Haureu entès per què energia és poder, amb el que ha plantejat el Marcel abans. I, evidentment, tenim que tindre molt clara aquesta idea de base quan parlem de geopolítica. Jo, dit això, i amb la introducció que ha fet el Marcel, el que faré és baixar el meu zoom una mica a l'escala del Mediterrani.
Els països del nord són importadors nets de combustibles fòssils, ja ho sabem, mentre que els de la Ribera Sud els podeu agrupar en dos grans grups, el dels importadors, Marroc, Túnez, Israel l'he posat en groc perquè ja ho veurem en el futur, Jordània i Turquia, i el dels exportadors, que són Argèlia, Egipte, Líbia i Síria. Síria realment és anecdòtic, però és un exportador. En aquest sentit, és una mica la mateixa reflexió que feia el Rafael Grasset, no podem ni tan se vol parlar del sur com una cosa homogènia, perquè inclús dintre del sur hi ha països que són importadors nets, etc. Les xifres estan a baix, no entraré, però sí que us diré que la importància del comerç energètic existent entre les dues ribes queda ben... Tenim un bon exemple amb el cas del gas natural. En el 2007, a prop del 40% del total de les importacions d'Espanya, França i Itàlia venien d'Argèlia, Líbia i Egipte. En el futur, per lo que fa a l'electricitat, entre 2005 i 2030 es pensa que el futur està en el gas i les noves renovables. Li dic noves perquè la biomassa pot ser una renovable, però ja sabeu que no és la biomassa comercial que nosaltres utilitzem. I, de fet, si mireu a la vostra dreta, veieu i compareu el pes relatiu del gas en el 2005 i el 2030, més gas, tenim el problema del canvi climàtic, el gas és més net que altres fonts, encara que no ho sigui del tot, el carbó es té que reduir, i això ho tenim clar, el petroli per la generació elèctrica és un luxe que únicament es pot fer en països que tenen molt petroli i és de la Ribera Sud. La nuclear, malgrat que es preveu que s'està construint al nord, les previsions són que disminueixi, en la mesura que aquesta previsió tenia en compte les polítiques energètiques que hi ha en el moment en els diferents països en el moment que es fan les previsions, i les renovables, com veieu, les noves renovables, aquesta part del quesito dona un salt espectacular. De fet, com veurem, serà uns d'altres dels eixos, dels ponts que lligaran la riba nord amb la riba sud. Volem fer un anell transmediterrani, és a dir, tot això, tot aquest gas que ve d'Iran, d'Iraq i d'Orient Mitjà, portar-lo a través de tota la riba nord, connectant trams de gasoductes que ja estan fent i fent de nous fins a arribar aquí, fins a arribar a Itàlia, fins a arribar a través de Còrsega a França, etc. I també parlem d'introduir nous actors. Tenim el Nabucco, que seria aquests gasoductes que venen d'Iran. Iran és el segon país amb reserves del món, però com estem barallats amb ells no es desenvolupen aquestes reserves. I aquest Nabucco ens posa sobre la taula un altre element geopolític de primera fila, que és Turquia. Turquia no té grans recursos, però Turquia és el territori de pas de moltes de les infraestructures gasistes que necessitem pel futur. I ja sabem el contenciós que tenim de si entra a la Unió Europea, de si no entra, i en qualsevol cas Turquia té força a l'hora de negociar. Els països com Espanya voldran dependre de la producció de renovables del nord d'Àfrica, perquè en aquests països, el nord d'Àfrica, si aquí teniu les insolacions i els colors van al revés, les àrees de més insolació són els colors més clars, les àrees de menys insolació són els colors més foscos, més vermellosos. És evident que tota l'àrea té un potencial brutal per l'energia solar, no únicament per la solar, també, com heu vist abans, per altres tipus de renovables, però aquí tenim un altre element de polèmica inclús entre els països de la riba nord, i que és a on posem aquestes hipotètiques fonts de generació de renovables en la riba sud.